De fet, té la paraula. Pensava que com que havíem parlat abans de, bueno, el tema abans del pla econòmic financer tractava moltes coses de les que estem parlant ara. De fet, estem totalment d'acord amb la moció. Subscric molt la intervenció que ha fet el Ramon, que ha anat una mica més enllà de les implicacions pels municipis. Ja ha parlat de l'austeritat, així ho veig i pujo. El que cal és acabar amb el capitalisme, que demanin perdó per segles d'espoli i que torni el que ens han robat. Després, nosaltres, com que de moment anem en aquest estat també, si es pot perdre el Pere Soler i seguirem pels segles dels segles, ens preocupen les coses que passen a dia d'avui. I creiem que revertir els nyaps del PP, en aquest sentit, de la llei d'estabilitat pressupostària, és una cosa urgent, perquè aquí el que passa és que, a més, ha dit una cosa que no comparteixo en absolut. Durant els anys pitjors de la crisi, en el clímax de la crisi, perquè nosaltres no creiem que la crisi hagi acabat en cap dels casos, els municipis no eren tampoc els que posaven els números rojos en general. El percentatge no és dels municipis. No. Els municipis han pagat els plats trencats, són els que s'han de donar la cara amb els ciutadans i els que han pagat les conseqüències de l'austeritat i de la mala gestió dels recursos públics. Evidentment hi ha municipis que han funcionat malament, però no són els municipis, no són els municipis. Els ens locals, però el percentatge, el pes percentual és molt petit. Però abans comentava, el pes és molt petit, per tant, no és just que plaguin els plats trencats. I això genera un greuge dels serveis que es donen a la població i de la democràcia en la gestió dels recursos. Per tant, nosaltres, que a més sempre defensem, encara que l'Ajuntament tingués uns números una mica pitjors, dèiem que l'endeutament és una cosa de la qual hem de tirar per poder fer més coses, i ens sembla evident que un ajuntament com el nostre ha de poder fer servir el superàvit per les moltes coses que, malgrat la salut econòmica de l'Ajuntament, encara hem de fer per la població. Per tant, votarem a favor d'aquesta qüestió, esperem que es resolgui ràpidament. No creiem que pel fet que es digui que es vol fer, segur es faci. Vull dir que una cosa que estigui... Si tot el que es diu que es fa es fes, vaja, és igual, no estarien aquí segurament. Vull dir que votarem a favor i aviam si es resol ja aquesta qüestió.